una caixa de sabates, un regle, un full, un cúter, paper d'alumini, paper de cera, pintura negra, molta, apretat. Doncs fem així, i agafar les dues parts. Fet això, hem de fer un quadradet de 2 centímetres al costat de costat. Pues el fem quadradet. Doncs un cop tenim això i tenim el forat a l'altre costat, el que hem de fer és agafar paper de cera a 4 dits d'aquí, d'aquesta manera. 4 dits, fins així. Cosa que l'enganxem per aquí. Sí? Què dius? Aviam la caixa, on ho fas? No sé, no sé com està sortint. Vols que t'ajudi filmant? En teoria això hauria d'estar enganxat més així. No, és igual. No, I una grapa. retallo Fot-li una grapa. que això. Vols que et filmi jo? Bueno, vale, sí. Què fas directament? Una agulleta, fas un mini forat, així de petit. Mira, Ara l'has encertada. Ara. i allà hi ha una A piscina. la que vegis algú bé, Què és allò? Allò és tota la part, totes les cases. clar, estàs veient el cel i la carena de les cases. Exacte. I la piscina es veu i tot? Crec que sí. Mira, sí. Allò és la piscina. Està verda. I aquí és molt verd.